Val, ja és un gran repte, resumir en poques paraules. Però què diria? Doncs és un gran reconeixement a la figura de Pau Casals i el seu llegat, el seu projecte d'internalització molt potent, amb un gran missatge on la cultura, la música, no té fronteres i no té diferències.